Jubilat i retirat. Passejo i llegeixo el diari sempre i una de les coses que m'atrauen més és la geografia i la història. El meu faraó preferit, en Josep Portell. Jo vaig néixer en un poblet de 200 i poca cosa més d'habitants, 200 i escaig, no sé quants eren exactament. Visc en una ciutat per voltants de 50.000 i que no m'he mogut de lloc. Visc a la mateixa casa i allà mateix. Per tant, que ho entengui qui vulgui. Vilatenim és un dels pobles antics d'aquells que anaven fent un mas aquí, un mas allà, un mas més enllà. No hi ha carrers rectilinis, exceptuant un, i el que més són masos totalment aïllats. Llocs interessants, com no sigui pels devots l'església, la vella masia de l'Anicet de Pagès és aquell que un dia de tramuntana va calar foc a la tartana, que és veritat, va calar foc amb una tartana empipat no sé què era, i és exactament això era el que avui és l'entrada en el Pau Volador, aquella mica de jardinet que hi ha a l'entrada del Pau Volador. Però fora d'això no hi busquis més suc. Vàrem formar l'associació de veïns Antic Vilatenim. Era ja el temps que començava a haver-hi associacions de veïns a Figueres i el que fèiem era el que fa una associació de veïns clàssica de qualsevol ciutat, el que podíem. L'annexió de Vilatenim en Figueres no va ser gens ni mica ben rebuda per la gent de Vilatenim. No la volíem de cap manera. Però Vilatenim es trobava en un moment en què, per exemple, estava ofegat de feina municipal. El secretari del municipi era secretari de Vilatenim, de Vilabertran, del Fla, i a més, una altra qüestió va ser també obligats per la demografia. Quan dic la demografia, vull dir que en aquells moments es va formar l'urbanització de la Marca de l'Am, de vilatenimencs, devíem ser uns 200 i escaig, i en el moment que es va anar per formar l'annexió ja érem cap a 500. Això vol dir que havíem duplicat en molt poc temps. Per Vilatenim va ser una cosa semblant, com t'ho diré jo. En què celebrem a la Diada? Doncs quasi que per Vilatenim va ser això, va ser la pèrdua total de la personalitat com a poble. Per Figueres va representar una cosa, el 50% d'augment territorial. El per què? Suposo que és per al muntatge del Consell Municipal de Vilatenim, que jo crec que va ser una bona cosa, que encara ho és. Són 40 anys que porta de fer-se servir i indiscutiblement no és el mateix el temps que visquem ara, que estem vivint ara, que el que vivíem fa 40 anys. Per tant, s'haurien de fer retocs que a algú li tocarà de fer-se, no a mi. Aquest reconeixement significa, per mi significa un goig i una alegria, com és lògic, no? I un agraïment, però suposo que representa recordar aquells temps i tenir en compte que hi va haver gent que es va preocupar de que no es malagés la cosa. Mira, jo sempre dic que sóc figuerenc de Vilatenim.